fa un mes que l'Ajuntament d'Alcoi va acordar demanar a la Conselleria de Polítiques Inclusives la recuperació de la gestió pública de la residència d'Homurbí després de la terrible situació que havíem viscut a la nostra ciutat. Aquesta petició encara volem reafirmar-la amb més força després de conèixer la informació que el responsable de la unitat d'hospitalització domiciliària va comunicar al voltant dels incompliments dels protocols d'actuació per part de la residència durant els primers moments de la pandèmia. Aquestes circumstàncies les he traslladat a la vicepresidenta del govern valencià, Mònica Oltra, que també comparteix aquesta preocupació i sabent que no és fàcil aquest procés de reversió, sí que és una possibilitat que està damunt de la taula i que va a explorar-se. De fet, per a finals d'aquest mes està prevista una reunió amb la direcció de Domusbí, amb la vicepresidenta Mònica Oltra, i en la que com a alcalde estaré jo també present, i serà una de les qüestions que plantejaré per a que aquesta residència pugui tindre la gestió que mereix.